Què tal? Com esteu? Benvinguts. Seguim buscant les respostes a una realitat que tard o d'hora ens afecta a tots. La mort ens planteja una realitat crua i desagradable a tots els plegats, els humans, els animals, les plantes, la terra, que ens enfronta a la cerca de respostes que puguin satisfer els nostres anhels de llibertat i omplir el nostre futur amb algun tipus d'esperança. Soc en Jordi Abad, m'acompanya en el micròfon Joan Carles Penyalbert. Què tal, Joan Carles? Hola de nou, Jordi, i salutacions a tots els radioients. I al control de so està l'Edgar Pérez, com tots els dies. Introduïm la conversa d'avui amb una referència de Jesús. La trobem a Joan 11, 25 i 26. El text diu així: Li digué Jesús, jo sóc la resurrecció i la vida. Qui creu en mi, encara que mori, viurà. I tot aquell que viu i creu en mi no morirà eternament. Ho creus, això? Una pregunta que li estava fent a la germana del seu amic Llàzar. Íntim amic, podríem dir, no? Era una de les famílies que més estimava Jesús per la proximitat i lo a gust que es trobava en el seu hogar. Quan anava a casa seva a visitar-los, cosa que feia amb freqüència. Sí, sí, sí. La Bíblia ens esmenta algunes resurreccions, tant a l'Antic com al Nou Testament, abans de la resurrecció de Jesús. Avui reflexionarem amb més deteniment al voltant de les resurreccions que van tenir lloc abans de la mort i la resurrecció de Jesús. Una d'elles interessant és la de Moisès. Què ens diu la Bíblia vers aquests casos? Pues sí, sense dubtes, a Moisès trobem un dels primers resurreccions bíbliques superinteressants. Ja en el llibre de Judes, al verset 9, llegim: Tanmateix, quan l'arcàngel Miquel lluitava amb el diable, discutint sobre el cos de Moisès, no va gosar llançar-li una maledicció. Només va dir que el Senyor es reprengui. És molt interessant en aquí com fa menció a l'arcàngel Miquel, que ja fa uns dies comentaven que, segons el llibre de Daniel, també clarament veiem la identificació fent referent al gran príncep a Jesucrist. I aquí, en aquest text, reflexa molt clarament que el que estava lluitant no era per l'ànima de Moisès, sinó per al cos de Moisès. Així és que és molt interessant, perquè moltes vegades pues, anem arrossegant aquesta doctrina errònia que no té origen bíblic, que ens parla molt de la immortalitat de l'ànima, però és que bíblicament això no apareix. En el text bíblic ens apareix sempre la mort del cos, la resurrecció del cos, i ara anirem veient sobre la marxa més dades sobre aquest doctrina de la mortalitat de l'ànima i sobretot a l'incapié de la resurrecció del cos, i solament quan es ressuscita el cos llavors l'ànima recupera la seva consciència. La capacitat de viure. Correcte. Podríem substituir l'expressió ànima per capacitat de viure. Sí, la identitat personal de cadascú dels fills, filles de Déu, que d'alguna manera quan nosaltres ens anem a descansar, a dormir, que és, a més, una expressió que trobem de sovint, sobretot al Nou Testament, la consciència no està present, la consciència també descansa en nosaltres. Hi ha un episodi en els Evangelis en el que s'apareixen els discíples, Jesús amb Moisès i Elia. Sí, sí, sí. I s'apareixen físicament allà, o sigui, tangibles. No eren esperits. Sí, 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 aquest passatge és reconegut com el moment de la transfiguració de Jesucrist. I ho trobem, per exemple, en l'Evangeli de Lluc 9, 30 i 31, i diu així: De fet, Jesucrist s'havia emportat a orar amb ell al món a tres dels deixebles més propers amb ell, Pere, Joan i Sant Jaume. Així és que l'anhel de Jesucrist, sobretot, era preparar-los per aquella gran crisi que tindrien que afrontar, que era la creu del seu mestre, del seu salvador. Ells no en tenien encara, però tenien que veure l'autèntica identitat de Jesucrist, i per això els va convidar al món a compartir aquella senyal, aquella demostració de la seva glòria com a fill de Déu. I aquí llegim a Lluc 9, 30-31, i heus aquí dos homes que parlaven amb ell, en Jesús, els quals eren Moisès i Elies, els qui van aparèixer envoltats de glòria i parlaven de la seva partida que anava Jesús a complir a Jerusalem. Clar, ells no entenien, es va quedar tots sobtats. Com és possible que Elias i Moisès estiguin aquí parlant amb Jesucrist? D'alguna manera, la paraula de Déu ja ens deia
que Moisès havia mort, que havia sigut enterrat, fins i tot Déu s'havia encarregat del seu enterrament, però no se sabia ni el lloc exacte on tenia aquest enterrament. Però ara ens surt en l'Evangeli de Lluc aquesta informació referent a que l'havia ressuscitat també. I juntament amb aquell profeta anterior amb ell, Elias, que no havia patit la mort, estaven tots dos disfrutant de la glòria i la presència de Jesucrist, el nostre Salvador. És meravellós aquest passatge. Hi han alguns escrits dels pares de l'Església grega d'Alexandria que argumenten que quan Moisès va morir, com que es va desdoblar. Hi havia com dos Moisès, un amb l'esperit i un altre amb el cos. El del cos es va quedar aquí, el de l'esperit se'n va anar cap al cel. Això no, bíblicament no ho podem acceptar, no? No té argument. Això justament encaixa amb el criteri grec, no? I d'ells va venir aquesta doctrina, però amb la Bíblia en la mà no trobem evidències per defensar aquesta creença. Tot el contrari. Com hem ja comentat, aquesta lluita que va tenir Jesucrist per poder ressuscitar el cos de Moisès va ser una lluita amb el dimoni, el gran enganyador i el gran acusador de tots nosaltres, i el propòsit de Déu, com després es va veure en aquest episodi de la transfiguració, era ressuscitar totalment a Moisès, el cos i, òbviament, juntament amb la seva ànima, perquè l'ànima sense el cos no pot existir. Seguint el camí de l'Antic Testament, trobem un parell de casos de ressurreccions. Un era el de la viuda de Sarepta i un altre la Xunamita. Què trobem d'interessant en aquests casos? Són dos casos molt interessants. Aquí veurem que són dos profetes del Senyor, el primer Elias i després el seu deixeble Eliseo, que d'alguna manera es troben en situacions tremendes de que moren de sobte els fills d'aquestes dones. En el primer cas, la viuda de Sarepta, estan en una situació d'apostasia d'Israel, una sequera espantosa està, d'alguna manera, malmetent tota la terra, i arriba un moment que Déu li envia a Elias que baixi davant de la vivenda d'aquesta viuda de Sarepta. I ella està preparant l'últim àpat abans de morir amb el seu fill, amb una miqueta d'oli i una miqueta de farina que els hi quedava. I ve el profeta de Déu i li diu, mira, agafa això i preparen a mi un àpat també, no?, per compartir. I és molt interessant perquè la paraula de Déu ens reflexa sobretot la confiança que va tenir aquesta dona a l'hora d'obeir aquest profeta del Senyor, i com a resultat a la seva confiança Déu va actuar amb un miracle meravellós, i és que fins que no va acabar aquella sequera mai va faltar l'oli i la farina en aquell hogar. Però quan va acabar aquesta temporada de sequera, malauradament el fill de sobte es va enfermar i va morir. Li va clamar, li va suplicar al profeta del Senyor, Elias, sisplau, ajuda'm, no? El meu fill és mort. I Elias va fer el propi amb el Senyor. Va demanar, va rogar i van tindre una contesta del Senyor i va ressuscitar aquell fill de la vida de Sarepta. En una situació diferent, però coincident amb la fe de la dona sunamita, va succeir el mateix o molt similar amb el profeta Eliseo. En aquest cas ens trobem que aquesta senyora era una senyora molt, molt hospitalària i tenia un respecte especial amb Eliseo. El reconeixia com a un profeta directe de Déu, i així que li va dir al seu home, al seu marit, ei, anem a preparar un petit aposento on ell el pugui, en els seus viatges, repostar aquí al nostre hogar i el podrem atendre com cal. Agraït Eliseo, va indagar a veure quin era el favor que podia donar-li a aquesta dona, i es va assabentar pel seu sirvent que ja no podia tenir fills. Es veu que el marit seu era gran i no li venien fills. Així que ell li va dir, d'aquí un any tindràs un fill, i així va succeir. Ella va estar molt agraïda també, però de sobte va succeir molt similar amb la primera dona. Sí, sí, sí. El marit va desaparèixer, va morir, no? Va morir i queda malalt també el fill, mort també, i ara, clar, actua de nou o demana el socorro, l'auxili al mal profeta Eliseo en aquest viatge. Són dues experiències paral·leles molt interessants
en les que en totes dues veiem sobretot que la fe i la confiança d'aquestes dones, amb els seus moments crítics, donen peu a que Déu pugui actuar a través dels seus profetes. És curiós perquè, quan repassem tota la història del poble d'Israel, de l'Antic Testament, ens trobem aquests dos casos, però són dos casos que estan registrats. Quants hauran passat que no s'han registrat? Aquesta és una dada que no tenim, però segurament ja sabem que no tot el que ha succeït ni en temps abans de Crist ni després de Crist no estan recollits escrituralment tots els miracles i totes les actuacions divines, no?, sobre el seu poble. Per què és important que nosaltres sapiguem que aquests miracles o aquestes resurreccions van ocórrer? Clar, perquè si diem és que Jesús fins que no va ressuscitar no tenia la capacitat de ressuscitar gent, no havia vençut la mort. Llavors no tenia autoritat. És tan així? O Jesús seguia tenint l'autoritat des del principi? Des del principi la va tenir en el sentit de poder ressuscitar. Ara, quan ens fixem en el que va succeir a la creu del Calvari, no parla del poder de ressuscitar de la primera mort, sinó que en allà el que es dona a l'abast de la humanitat sencera que d'alguna manera l'acceptem com el nostre salvador personal és el poder de ressuscitar o de lliurar-nos, millor dit, de la segona mort i donar-nos la vida eterna. La segona mort és la mort definitiva amb conseqüències eternes, és deixar d'existir per sempre. El que moltes vegades ens han pintat com un maldit infern o un mal entès infern. Deixar d'existir de manera definitiva. Estar eternament patint no té sentit. No té sentit ni per l'home, ni molt menys per un Déu que és amor. La seva essència és amor. I ella ama incondicionalment a tots els humans. Va venir a morir no per als que es creien que eren sants, sinó per tots els que són pecadors. Una altra prova d'això que estàs esmentant és els miracles que va fer el mateix Jesús ressuscitant persones que havien mort. Per exemple, el fill de la viuda de Naí. Sí. Una pobra dona que es va quedar sense marit i tot un plegat es queda també sense fill i ara què faig jo a la vida? En aquest cas és molt interessant, es recull en l'Evangeli de Lluc, el capítol 7. El més interessant o el més meravellós d'aquest cas és que aquí la viuda no va trobar-se o a demanar a l'auxili a Jesucrist, sinó que Jesucrist passa per allà, es troba el dol, es troba el patiment, el dolor d'aquesta dona i ell té que actuar. No pot veure l'aflicció tan gran que està patint aquesta dona i no actuar. Així que s'apropa amb ella i li diu, no ploris. S'apropa a l'ataúd que portava aquest sèquit o aquesta processó fúnebre que sortia amb aquell únic fill que acabava de morir. Se li va apropar al noi i li va dir, noi, quasi ordenar. Ordena, correcte. Aquesta era la paraula que buscava. Aixeca't. No és allò de dir, et vols aixecar? No. Aixeca't. Aixeca't perquè tinc l'autoritat. Ahí està. És molt interessant. Aquí es veu el poder de la paraula de Déu. El poder de la paraula de Déu que ja des del començament de la Bíblia, en el Gènesis, ho trobem amb la creació, ara veiem que el poder de la paraula del Déu fet ell mateix home continua tenint poder i aquest cop també per la resurrecció, per restaurar-nos a la vida. És meravellós. És interessant aquest episodi perquè d'alguna manera ens mostra que Déu es preocupa per nosaltres fins i tot quan no podem demanar-li ajuda o ens sentim massa indignes per demanar-li ajuda. Així és. Moltes vegades nosaltres podem caure en el greu error de pensar que el Senyor s'ha de ser interessat per nosaltres o nosaltres ens hem allunyat tant d'ell que ja no ens escoltarà. És un greu error. És un greu error. Ell sempre, sempre està pendent de les nostres necessitats, de les nostres habilitats i sobretot en els pitjors moments és quan més atent està per poder-nos donar un cop de mà i aixecar-nos del dolor, del patiment i dels dolors d'aquesta vida que ens porta a tots plegats. Això que estàs dient em porta a una reflexió, que és, aviam, tot i que, òbviament,
Nosaltres no podrem fer tots els miracles que va fer Jesús. Com podem fer servir la nostra influència pels que pateixen al nostre voltant? Com podem ajudar? Com podem donar esperança, una paraula, una mà a l'esquena? Una de les coses que jo, amb la meva experiència pastoral, he vist que ajuda moltíssim als que estan patint, sobretot és compartir el testimoni de com nosaltres hem viscut a l'auxili del nostre Senyor en els moments difícils. És la convicció de que el Senyor és viu, que es preocupa per nosaltres, i aquesta convicció, quan tu relates, comparteixes amb un altre que està patint, de que el Senyor, òbviament, amb tota la seguretat del món, està al seu costat, això fa un canvi en les ments de les persones que pateixen. Tenim que compartir la fe. Al final, el primer passatge que hem llegit, la vida eterna, es basa en això, no? En creure aquell que ha vençut a la mort i que de manera gratuïta, de gràcia, ens està regalant aquest do meravellós, la vida eterna, solament confiant amb les seves bones intencions i les bones notícies que té per al món sencer. Si seguim llegint el relat dels evangelis, ens trobem un altre episodi en el que hi ha una persona que és un home, diguem, dirigent principal de l'estament religiós de la sinagoga, del centre, del nucli religiós del poble. I Jesús l'ajuda. Clar, aquí ens donem compte que Déu no fa ninguna discriminació social o d'estatus, perquè la pobra vídua que estava allà amb aquella professora fúnebre, pues seria una dona humil, treballadora del poble, i Jesús la va atendre. I aquest home que ve a demanar-li a Jesús que atengui la seva filla, que està molt malament, Jesús també l'atén. I la diferència social, econòmica, d'estatus, de prestigi, d'entre els dos, era abismal. Totalment. Però Jesús els atén els dos amb el mateix interès, ficant el mateix apreci que pels dos. Correcte. I a més, tenia una capacitació al Senyor d'un pensament benigne, fora de tot prejudici social, no? Perquè més atacs que ell havia rebut de la sinagoga, podria haver pensat en un moment, qualsevol de nosaltres, bueno, i aquest que ve a demanar-me'n a mi, no? M'estan fent la vida impossible, m'estan complicant moltíssim parlar del nostre Pare Celestial, ells que tenen el poder religiós... I ara ve a demanar-me que l'ajudi. I ara que li van malament les coses, ara em ve a demanar un favor, no? I ajut. Clar, el nostre Jesucrist està pel damunt de tot això. Ell veu la mancança en tots els cors humans, no importa de quina cuna vinguem i quin poder social ens envolta, ell el que veu és que tots tenim la mateixa necessitat de perdó, d'amor i de reconciliació amb Déu, no? Una expressió interessant que he trobat en aquest episodi és que Jesús li diu: no tinguis por, n'hi ha prou amb que continuïs creient. Aquí és quan li venen a donar la mala notícia de que està demanant l'ajut a Jesucrist, i diuen: ei, no molestis més a Jesucrist, amb el mestre, perquè ja ha mort la teva filla, no? Uau! I com té les paraules que necessita escoltar aquest home, Jairo, en el moment aquest? Ei, no temis, no et preocupis, solament continua creient. La mateixa fe que t'ha portat a mi, mantén-la viva en el teu cor. I clar, li va acompanyar a casa seva, Jesucrist, i va veure que hi havia un gran aldarull. Així que, només entrar, i va dir: bueno, què són tants plors? I és molt interessant com interactua, no, Jesucrist en cada un dels escenaris. I aquí ho trobem amb l'Evangeli de Marc 5:39, que diu: la noia no és pas morta. Imagina't quina afirmació llença amb un seguit que tenia clar que la noia havia mort. No, no, sinó que dorm. I això sí que és molt interessant. I aquí tornem una altra vegada a sentir el concepte. El concepte de la mort. Aquesta mateixa expressió, com veurem ara una miqueta més endavant, és la mateixa expressió que va utilitzar amb el seu amic Llàtzer. No, no, està adormit. No feia distinció Jesucrist de dormir, del descans, de la mort. Per què? Perquè ell tenia el poder de despertar-los d'aquesta mort.
Deixa'm que segueixi insistint una mica més amb el concepte d'abans. No tinguis por, n'hi ha prou que continuïs creient. I aquestes paraules, malgrat que són valuoses per nosaltres avui, són poder una mica difícils. Com podem fer això enmig de situacions d'amor, de trasbalsament emocional, en moments difícils de la vida? Si no tinguis por, continua creient. Clar, sí, si les coses em van bé, més fàcil. Però si em van malament, aquí se'm complica la cosa. Nosaltres, els éssers humans, sempre, d'alguna manera, transmetem de manera cognitiva la nostra pau i també les nostres inquietuds. Els nostres nerviosismes, si jo vinc aquí molt nerviós a gravar aquest programa, d'alguna manera transmetré a tu també algo del meu nerviosisme. Però això, jo vinc en pau, relaxat, disfrutant d'això que estem compartint els amics. Aquest ambient es contagia. En el tema de la fe és així. Tot aquell que busca la fe, tot aquell que confia en aquell que té pau en el seu cor, en aquell que quan parla de la fe no la parla de manera intel·lectual, sinó que és una experiència que es transmet a la seva vida, això té poder curatiu. Això és molt important. Clar, en el context en el que estem parlant, a més, el que transmetia aquest missatge de fe, de pau i esperança, ni més ni menys que era Jesucrist. Imagina't. Home, ell sí que estava segur de lo que era això. I nosaltres tots hem tingut experiències amb persones, amb el que és el context religiós i fora de la religió, que quan ells estan convençuts tenen un poder de convicció pels que li escolten importantíssim. Nosaltres, a més d'això, tenim el poder que ens ha promès Jesucrist, que és el poder de l'Esperit Sant, que actua no solament en nosaltres, que som els transmissors de les bones notícies d'esperança, sinó que a més s'està encarregant de tocar el cor i els oïdos d'aquell que ens escolta. Repassem ràpidament l'experiència del Llàtzer perquè és interessant. Ens trobem amb una persona que fa 3 dies que ja s'ha mort, que ja l'han enterrat, que ja està fent allà una olor de cadàver, i va Jesús i diu: no us preocupeu, que està dormint. Vinga, Llàtzer, surt cap aquí fora. Pum, i Llàtzer surt. Va, això és impressionant. L'escena i la família i els amics que eren presents va ser un dels miracles més impactants, perquè hi havia aquest condicionant del temps. No és el mateix d'un mort de fa unes hores a un de fa 4 dies. O sigui, l'evidència no es podia ja tapar, no? El poder de la paraula de Déu. Ell, en aquest context, novament compartirà amb els seus deixebles aquest passatge que trobem a Joan 11, 23 al 26, i que és tan important. Jo sóc la resurrecció i la vida. El qui creu en mi, encara que sigui mort, viurà, i tot aquell que viu i creu en mi no morirà eternament. Creus això? I això que li pregunta d'alguna manera directament a Marta, aquestes paraules van quedar registrades a la Bíblia per tots nosaltres. La promesa de creure i de que a través de la fe tenim accés a la vida eterna, això és un repte o una proposta gratuïta per tots els que escoltem la paraula de Déu. Llàstima que avui ja se'ns està acabant el temps i aquest tema ens està entusiasmant. Però hi ha un apunt final que ja l'hem esmentat. Si nosaltres pensem que l'ànima és immortal i que els morts, especialment els morts justos, viuen al cel després d'haver mort, llavors quina necessitat hi ha d'una resurrecció? Això que ens ha promès Jesús, que ens ressuscitarà al final del temps. No té sentit. O sigui, que són creences, no té sentit. És forçar el text bíblic i la lògica, perquè a més, el més bonic de la paraula de Déu és que ens porta la lògica i el sentit comú, en aquí es trenca. I quan es trenca és que possiblement, humanament, ens estem equivocant amb la interpretació. Bueno, doncs avui hem vist algunes experiències del relat bíblic en què el poder de Déu, per donar vida, es va manifestar en aquest món. En el proper programa veurem l'argumentació bíblica que recolza la capacitat divina per retornar la vida a qui ha deixat de tenir-la. No us ho perdeu. Gràcies per la teva presència, Joan Carles. Fins aviat, Jordi. Gràcies a l'Edgar i gràcies a tots vosaltres que heu estat aquí acompanyant-nos. Ha estat un plaer.